Bé, companys i companyes, ara vindrà la sessió d'avaluació. Nosaltres nomenem els trimestres primera avaluació, segona avaluació, tercera avaluació. Hauríem de nomenar primer trimestre, segon trimestre, tercer trimestre, perquè ja focalitzem la forma de nomenar el calendari escolar ja en l'avaluació, la puntuació, l'examen, la calculadora, 3 un 4, me fas un treball i t'aprove. És que no vares fer bé no sé quin treball o l'exposició oral i estem un poc obsessionats en recopilar notes a l'antiga, no? Fer com la mitjana aritmètica i un plus. Se porta bé, no és xerrador, xerra molt. A veure, l'abecedari, com també soc de grec i de llatí, però de grec, l'alfabet de l'avaluació competencial. Anem a fer un sil·logisme molt fàcil. Tota la LOMLOE, tota la nova llei educativa es basa en les competències específiques que fan clic en les competències clau. Hem de treballar en classe per a que l'alumnat vagi assolint les competències específiques que no s'han d'inventar, estan en cada assignatura. Algunes són 7, altres 6, altres 8, i hem d'aconseguir que tinguin les destreses, les habilitats, les capacitats que indiquen aquestes competències específiques. Ens oblidem de les competències clau, perquè ja directament tenim un encreuat, un damero, un tauler d'escacs on posa. Si treballes la competència específica 1 d'esta assignatura, fa xic, xic, xic en la plurilingüe, en la d'aprendre a no sé què, en la STEM, en estes 2, o en estes 3, o en estes 4. I este vídeo el faig desesperadament per a este abecedari alfabet de l'avaluació competencial. Si tota la LOMLOE és competencial i l'avaluació és una part, un element curricular fonamental en la llei, en la LOMLOE, si tota la LOMLOE és competencial, l'avaluació està dins de la LOMLOE, ergo es deduís que l'avaluació és competencial totalment. Què anem a avaluar o què hauríem d'avaluar? Companys i companyes, senyores i senyors, haurien d'avaluar competències. Competències, no els antics continguts, ara sabers bàsics. Els sabers bàsics, mireu, posa a peu del visor, són mínims, són els bàsics, els irrenunciables, els fonamentals. I a més els sabers anem a jugar en situacions d'aprenentatge que anem a dissenyar, en la planificació de la programació d'aula, per a anar assolint aquestes competències específiques. Els criteris d'avaluació. Anem a veure, ens hem reunit el departament i hem acordat que si no fan no sé quina lectura anem a llevar a l'alumnat 2 punts, 3, o si fan faltes d'ortografia han decidit que trauran un -4 en l'examen perquè potser tenen 30 faltes d'ortografia, 4 greus, 5 semigreus, 4... A veure, els criteris d'avaluació els teniu en la LOMLOE numerats i associats directíssimament amb les competències específiques. La competència específica 1 té el criteri d'avaluació U1, U2, U3. La competència específica 2, el 2-1, 2-2, 2-3. Per favor, no heu d'inventar-lo. El criteri d'avaluació, que és un referent per a orientar la competència específica, imagineu que estem en la mar, i en la navegació de cabotatge, que jo no puc perdre la línia de costa, jo tinc el Montgó, el Castell de Sagunt, tinc referents físics per a no perdre'm, perquè si no cap a on estic portant jo l'assoliment competencial i la competència, estic perdut en la mar, perquè això pot no tindre fons, no? Aleshores, els criteris d'avaluació m'hi orienten, no es perd de vista, i aquests són els referents que he de tindre sempre present, no al final del trimestre, en la sessió d'avaluació i al final l'avaluació definitiva i l'examen global. No, si s'avalua des del principi, perquè jo he d'anar valorant com va la marxa de la situació d'aprenentatge, no? Aleshores, els criteris d'avaluació, per favor, no són un apòsit final, és una part intrínseca de la competència que la orienta i l'acompanya, i no els inventeu, que ja estan inventats en aquests infinitius
que, no sé, representen un poc la taxonomia de Bloom i l'evolució de la taxonomia de Bloom segons l'edat, no? En infantil, en primària, secundària, en batxillerat, la base sabeu que estan verbs així com memoritzar, jo què sé, i anem pujant cap a verbs que són relacionar, que són coses més complexes, crear, produir, etc. Aquests són els criteris d'avaluació que no podeu confondre ni equivocar, ni inventar-se, ni perdre de vista. En una situació d'aprenentatge vaig a treballar la 1 i la 3, en altra la 2 i la 5. Ja la propera avaluació treballaré les que m'han quedat, perquè al llarg del curs seria ideal que jo poguera tocar aquestes competències específiques. Com avaluo les competències? Les competències són un procés complex. Jo no me les puc llevar de damunt en 3 exàmens, en 2 exàmens, d'acord? N'hi ha diferents instruments d'avaluació per anar reunint documentació pedagògica, sempre, com diu els annexes, crec que és, ja no sé si és l'11 o així, de l'ALOMLOE, on jo he de destacar allò positiu de cada alumne, he de nomenar allò que ha de millorar i sempre està basat en documentació pedagògica, en coses que jo he copiat de treballs de l'alumne, exposicions orals, com han fet una recerca en internet, com és el seu treball en equip, en solitari, en tot, d'acord? Aleshores, jo he d'anar, en cas de l'ESO, posant el nom de la nota, i en el cas de batxillerat el número, que jo crec que a través de diferents instruments d'avaluació, no només l'examen, vaig anotant de cada alumne. I si en la primera situació d'aprenentatge, per exemple, en la competència específica número 2, pel que siga li he posat un 6, i en la situació d'aprenentatge número 2 he treballat aquesta mateixa competència específica i té un 8, va millorant. No dividís per 2, sinó que jo li consideri un 8, és com quan estem aprenent a conduir. Si jo al final sé conduir i faig la prova de l'examen de conducció i m'aproven, no vaig a dir, jo és que quan vaig començar fa 5 mesos en la profe d'autoescola a fer pràctiques, jo no sabia aparcar i me vaig fer malament 4 coses. I l'examinador 6 mesos després no me diu, vaig a suspendre o a fer-te la mitjana. No. Es veu el procés, la competència, la destressa, l'habilitat. Si és la mateixa i ha millorat, jo qualifique el punt en el que estàs, en el millor. No retroactivament tire per carrere. Això es diu avaluació contínua, continuada. Això és l'avaluació contínua. No és que jo enxunte examine de la primera avaluació que vaig suspendre i no te puc posar nota perquè és que la prehistòria està suspesa i ara estem en la revolució russa. Ho acabo d'inventar. Entonces tu m'has de recuperar la prehistòria. No, això no és avaluació contínua, això és sumar, guardar-te el numeret de l'examen i jo ara vaig a procurar que on tenies un 3 jo te posi un 5. Això estem avaluant de continguts en un examen. M'enteneu? I jo en l'equip docent el que faig és aportar, jo què sé, la meva documentació pedagògica, les meues proves que indiquen fins a quin punt està assolint cada alumne i les competències específiques, aporte també, com fan xic, les altres competències clau i seran compartides per l'equip, entre tots anem a veure competencialment com va l'alumne i com podem ajudar-lo en el segon trimestre, mal dit, segona avaluació, per a que pugui millorar aquestes competències que potser no estan assolides o estan només suficientment assolides, no bé, ni notable ni excel·lent. L'avaluació és formativa. Hem d'ajudar a l'alumnat i hem de veure nosaltres com podem millorar per a aconseguir que aquestes competències es vagin desenvolupant més. I l'equip docent m'ajuda i me comenta les seves situacions d'aprenentatge, l'alumne en quins punts és positiu, en quins aspectes, en quines habilitats i quins necessita millorar. I a les mares i als pares, a les famílies, hem de fer molta didàctica i hem de comentar que estan aprenent molt o van aprendre molt i en quin punt està el seu aprenentatge. Perquè, clar, ells demanaran la traducció a nota. Però això que és un 4, un 6, està aprovat, no està aprovat, tranquil·litat. Tranquil·litat. Estem obsessionats en el procés d'ensenyament i aprenentatge, no en la nota.
En la nota, si tenim la tragèdia de segon de batxillerat en la EBAU, aquesta tragèdia no pot impregnar la resta del sistema educatiu fins a infantil. Això no té trellat. Sinó que ens oblidem del segon de batxillerat, si l'examen és el mateix, doncs el que vulgueu, però la resta no té la culpa del segon de batxillerat, que n'hi ha gent que no fa l'EBAU ni va a la universitat, d'acord? I com se puntua? Doncs això, jo vaig sumant situacions d'aprenentatge i vaig sumant les meues observacions sobre aquest alumne. I jo soc testimoni al mateix temps que provocador per a que millore i vaig assolint aquestes competències del progrés d'aquest alumnat. D'acord? Que progressa fantàsticament? Doncs estupendo, i que sigui així en el segon trimestre i al final. D'acord? Que no està per el grup, pel que el que siga, veiem que el progrés en l'assoliment de les competències específiques no és al ritme adequat, per això serveix l'avaluació, ho posa en comú, què passa, quin és el problema, si és que n'hi ha algun problema, potser sigui el professor el problema, si estem tots en la mateixa sintonia, perquè ja en el claustre i el departament, en els diferents nivells de concreció d'Europa, Espanya, Comunitat, Institut, Departament i jo mateix, anem tots a una. No puc jo, el loco de la colina, avaluar-te competències i donar les classes fent situacions d'aprenentatge i ser l'únic. I en l'avaluació de 14 persones n'hi ha 3 que fan avaluació competencial i 11 o 10 que no. Diu, jo no vaig a seguir la llei perquè no me dóna la gana. Doncs és la que n'hi ha, d'acord? Quantes coses, Hem mullat un rotllo en un moment. Servirà per a alguna cosa?